A veure, mentre s'explicaren, tremendo televisió, us explicaré que, com veieu totes, porten samarretes de la pujada a Montserrat. Volem recordar que aquest any fem la 10a pujada a Montserrat, que no és poc, i elles ens han volgut recordar posant-se aquesta samarreta. Esperem que aquest any sigui un rècord històric la pujada a Montserrat. Animem a tothom, a pares, avis i amics, a que vinguin a la pujada i a veure si aquest any podem celebrar els 10 anys de la pujada amb un èxit de participació. I sense més, us deixo amb aquestes jovenetes. A veure, un fort aplaudiment.